Els símbols, són, podríem dir, com aquelles pastilles de caldo concentrat, de significat. És a dir, que per llavors ja les, un cop empassades les dissols, no? Però són pastilles superconcentrades de sentit que funcionen amb aquests elements implícits i que tenen una gran potència, com tu deies, quan tu dius aquí tenim això, o allà, o ha vingut, o ha anat, el que alguns en diuen l'autocentrament, que és, de fet, per això confiem en alguns mitjans d'aquí, perquè són autocentrats, o almenys haurien de ser. En parlen des d'aquí, és des del nosaltres, aquest que dèiem. I això es fa no d'una manera explícita, no d'una manera, diguem, manipulada o fàcil de manipular, sinó a partir d'aquests esquemes de caràcter simbòlic, aquests elements que tenen una gran potència, diríem, significativa. Hi ha una anècdota molt divertida que potser coneixeu d'una sociolingüista, la Carme Junyent, que fent entrevistes a canalla a les escoles, no sé si era una criatura de 7 o 8 anys, una nena negra, que li preguntava sobre el català i què li semblava això d'aprendre català, i la nana va dir, és que si parlo català no sóc tan negra. És a dir, la identificació amb una llengua, que és una d'aquestes pastilles de continguts simbòlics, entenia perfectament d'aquesta manera simple que li dissolia la identitat ètnica i que la transformava, podia transformar o podia donar més força a aquesta identitat, podríem dir-ne, política, d'adscripció a un territori. Aquesta és la força dels símbols, i aquí sí que hi ha un camp important per entendre o per estudiar quin és el paper dels mitjans de comunicació en aquests processos de construcció de les identitats col·lectives o de les identitats nacionals i naturalment també d'altres identitats. Però la llengua probablement és la més important de totes, és la pastilla de les pastilles, diguem, de la simbologia.